Els republicans de Sant Joan Plural, de la mà de la seva portaveu Isabel Rigat, van presentar ahir en compareixença telemàtica una moció per demanar que l'Ajuntament de Sant Joan les Fonts aprovi un pla per controlar la multitud de colònies de gats que hi ha als carrers del poble i que molt sovint són font de problemes de salubritat i de conflictes entre els veïns que els hi donen menjar. Al nostre grup municipal ens agradaria tenir una població de gats sana, controlada, per poder tenir els carrers nets i evitar les queixes dels veïns i que no sigui una font de conflictes i que es converteixi en un problema de salut pública. Les zones on s'han detectat aquestes colònies són, per exemple, les Mulleres, Can Miquelet i Pere Caula, a Sant Joan, així com el carrer Sant Joan i la Roureda de la Canya. Segons els republicans, es va detectar una colònia de gats al nucli de Begudà i gràcies a la col·laboració veïnal es van dur a terme diferents accions de captura, esterilització i vacunació, així com també alguna adopció. Té un encàrrec de gestió al Consorci de Cima per rebre l'assessorament tècnic, detectar les possibles colònies de gats assistents al poble i, per últim, establir una col·laboració entre l'Ajuntament i voluntaris o amb alguna entitat protectora d'animals. Els republicans portaran aquesta moció a votació en el pròxim ple municipal de Sant Joan les Fonts.